Sí, fantàstic. Gràcies. Bé, bona nit. Dins del marc de l'exposició Poetes Ferits hi ha totes aquestes activitats. Aquesta és la 9ª, diumenge acabem. I avui el Manel Clot ens parlarà. Jo quan vaig fer aquest programa vaig parlar amb el Manel Clot per veure si volia col·laborar, em va dir que sí, no em va dir de què parlaria, però em va regalar un llibre que és molt interessant, que és un catàleg, un llibre catàleg que es diu Reservoir, i aleshores aquest llibre són, això ja us explicaré, són aquestes frases que hi ha aquí, que això forma part del Museu de Frases. Aleshores, jo m'ho he llegit moltes vegades perquè m'agrada molt aquesta mena de collage de frases de molts autors diferents i de coses que han anat retallant. N'hi ha algunes que m'han agradat més, com per exemple jamás probar, jamás fracasar, da igual, prueba otra vez, fracasa otra vez, fracasa mejor. Això és Samuel Beckett. Samuel Beckett. Després també n'hi ha un altre que diu quan ens pensem que hem arribat al límit ens assalten sempre nous turments. Això no ho recordes. Després hi ha un altre que diu tu i jo sabem quines són les diferències. I després n'hi ha una que és la que m'agrada més, que diu vagarejar entre imbècils només et condueix a l'infortuni. Aquesta és la que m'agrada. És del Miquel Balsà. Bé, ell us ho seguirà explicant. Jo també, quan vaig parlar amb en Manel de fer aquesta sessió, vam comentar de fer alguna cosa més respecte que durés, ja que teníem aquest espai magnífic del museu, i aleshores ell em va proposar uns amics seus, que seran, un cop acabat la seva intervenció, ells continuaran amb una mena de performance, però no us puc explicar res perquè no n'hem parlat, és una sorpresa, sabeu que serà una grata sorpresa, i bé, que sapigueu que quan acaba el Manel, continuen ells. Han de girar les cadires. Han de girar les cadires. I aquí ara només us volia, ja que fa 2 dies que s'ha mort el Carles Admor, recordar-lo perquè fa poc mesos que va estar aquí baix, amb el Vicenç Viaplana i tota una sèrie de gent que m'ha portat l'Admor, i després també un altre dia va venir i que vam anar a sopar al casino, i és l'última vegada que el vaig veure, i recordar-lo. I només, jo no llegeixo mai poesia en veu alta, però us llegeixo aquest com a recordatori. Poema H. Aquest poema no vol dir res, i tanmateix ja ha dit massa. Això és d'aquest llibre Fer Sargó, Carles Admor, Jardins de Samarcanda. És un bon llibre. Res més, escoltarem en Manel. Bona tarda a tothom, gràcies per venir. El que vaig dir ara ho vaig dir una altra vegada en ocasió d'una altra exposició del Jordi Pagès, em sembla que era a Banyoles, que recordava a l'hora de presentar un speech, diguéssim, perquè no és una conferència, molt menys, a l'hora de presentar un speech, quan dones les gràcies al públic perquè ha vingut i la gent que t'escolta o s'adorm, és igual, pel fet de ser-hi, em ve sempre al cap un fragment de Porcelan, del poeta jueu en llengua alemanya, un fragment del discurs d'agraïment que el Porcelan va fer quan li van atorgar el premi a Georg Büchner a Alemanya. Em sembla que era a Dresde, em sembla, o agraïment, no em recordo ara. I en el discurs, quan ell comença dient en llengua d'Alemanya, evidentment, en llengua alemanya, les paraules denken, que vol dir pensar, i danken, que vol dir agrair, venen de la mateixa arrel. I ell diu, i jo us dic, és des d'aquesta perspectiva que us agraeixo que hàgiu vingut. Li agraeixo sobretot al Jordi que m'hagi convidat, estic encantada d'estar en aquest programa, li agraeixo al Jordi que m'hagi convidat perquè paradoxalment jo deu fer uns 35 anys, una cosa així, que em dedico professionalment a la crítica d'art real, no com altres extreballadors de la Caixa que es fan passar per crítics d'art. Jo em dedico a la crítica d'art i a les classes i a moltes exposicions, al comissariat, etc., des de fa uns 35 anys. Paradoxalment, aquesta és la primera vegada, en 35 anys,
que se'm convida a parlar sobre art, diguéssim, a Granollers. Sempre penso allò com hi ha una peça de Joseph Beuys que diu com a subtítol I like America and America likes me, que vol dir m'estimo Granollers i Granollers m'estima a mi. Per tant, gràcies Jordi per ser la primera vegada que puc parlar en públic. La primera realment parlant d'art. La primera real va ser fa uns anys presentant un llibre de cuina per solters. Com que jo cuinava i era solter, de naixement, que deia a casa meva, em van convidar a presentar el llibre. Però ja està, s'ha acabat. S'ha acabat. El que aquí us ensenyo és una cosa que ha dit el Jordi, que és una sèrie, són aquests 4 plafons amb tota aquesta sèrie de frases que són agafades no a l'atzar, que mentiria si fossin a l'atzar, però sí sense predeterminació. D'això amb aquest motiu vaig fer una exposició a la capella del carrer Hospital amb 7 artistes, 8 artistes amb els quals jo havia treballat molt sovint i que d'alguna manera m'havien ajudat, artistes joves o relativament joves, m'havien ajudat d'alguna manera a formar-me, i vam fer una exposició que es deia Reservoir. Vaig utilitzar aquesta paraula francesa perquè era una mena de projecte que jo tenia des de feia anys, perquè era un projecte privat que no tenia cap vocació ni de fer-se públic, ni de fer-se explícit, ni res. Però en aquest cas, a l'hora de pensar, com que era una etapa amb moltes malalties de la meva vida, no tenia prou esma per tenir una idea novedosa. Llavors en el catàleg vaig escriure el projecte Reservoir, pròpiament, el vaig començar el 23 d'octubre del 2003, un mes abans del meu 47è aniversari, és a dir, plenament convençut que ja havia entrat a l'edat adulta. Feia molts anys que anava guardant trossos de paper, agafats de la paperera, per escriure precipitadament algun títol, una frase, un vers o un nom que en aquell instant em semblava fascinant, al marge de la seva procedència. Un dia suposo que vaig decidir posar ordre a aquella pila de papers i paperots i sistematitzar-ne tant el pillatge futur com la posada en net del botí que havia anat acumulant sense guia ni finalitat fins aleshores. No cal dir que a partir d'aquell 23 d'octubre, data d'altra banda merament referencial, que va ser el dia que vaig començar a posar-hi ordre, però com que és pogut ser 2 anys abans o 2 anys després o mai, i seguir guardant els papers en una espècie de capsa, a partir d'aquesta data, doncs, l'acció que tant topava amb les polítiques del copyright va eixamplar els seus territoris de recerca i va augmentar la intensitat de la recollida. Com havia dit algú, n'hi ha que presumeixen d'allò que han escrit i jo presumeixo de tot el que he llegit. Per tant, l'inicial museu de frases va passar a incloure gran quantitat de frases cèlebres, no tan cèlebres, aforismes apresos, per exemple, d'Elias Canetti, sentències com les d'Eduardo Galeano, títols de llibres preferits, títols de cançons d'història privada i films de vocació similar, versos de tants i tants poemes esdevingut peces clau, enigmes sentits a Javier Peñafiel, que era un dels artistes, i tota mena de statements d'artistes d'ara i d'abans. La suma total d'aquesta mena d'atles escrit es manifesta políglota, sense època ni jerarquies, i es constitueix des d'algun dels seus múltiples sentits com la possibilitat inesgotable d'una imatge que es llegeix una vegada i una altra com una història sense argument. Jo vaig fer una tria dels 2.300, 2.300 o 2.400 sentències que havia anat recopilant i ordenant d'això, de títols de cançons, de noms de persones, de frases que se m'havien acudit a mi, les que menys, etc. De tot, i vaig fer-ne això, una espècie d'atles posat en ordre que es llegia igual que es llegeix un àlbum d'imatges. És a dir, en el terreny de la imatge sempre hi ha la idea, que és una idea que havia fet servir Ezra Pound en els seus cantos, que havia fet servir Walter Benjamin en el seu llibre de passatges, que havia fet servir Eisenstein a l'hora de fer el muntatge de les seves pel·lícules. És com una mena de gran muntatge cinematogràfic, i en aquest sentit
és que parlava de l'obra del Jordi com una successió de pantalles diferents, tant per la seva afició, ja des de jove, al cinema, com per l'efecte que produeixen les imatges que ell produeix un al costat de l'altre. Ja des de sempre la idea és que, com evidentment les històries de cinema de Jean Godard, les imatges quan se juxtaposen, dues imatges juxtaposades sempre en generen una tercera de mental. Per tant, d'alguna manera, al llegir els textos aquests que estaven a l'entrada de l'exposició, totes quatre banderoles posades com un repertori de frases o de sentències o d'epitafis, com vulgueu, l'efecte d'això era un efecte més visual que no pas poètic o lletrístic. Per això m'agradava incloure-ho en aquest cicle que el Jordi ha fet amb els poetes ferits, perquè tot i ser escriptura és més imatge que altra cosa, imatge generadora d'imatges. La dedicatòria del projecte diu: per a Jordi R, encara un darrer comunicat. Je ne savais que l'amour c'était une maladie, que és una frase de Marguerite Duras. Vaig fer aquesta sèrie, aquesta seqüència, pensant en un precedent il·lustre que a mi, com a mínim, m'ha resultat sempre importantíssim, que és un historiador de l'art i un iconògraf, el que d'alguna manera funda la iconografia, la iconologia, no la iconografia, que es deia Avi Warburg. Avi Warburg, que era el fill d'una família de banquers jueus assimilats d'Hamburg, era la segona família més rica d'Europa a finals del segle XIX. La primera família més rica d'Europa en aquella època era la família de Ludwig Wittgenstein, el filòsof. Era una família de banquers suïssos, de banquers alemanys, riquíssima, tremendament rica. Ell n'era l'hereu, però des de molt jove va tenir molt interès en els llibres, en les imatges, en la història de l'art, especialment en el Renaixement, perquè va començar a descobrir que en les imatges que el Renaixement proposava, que eren imatges d'alguna manera procedents del món clàssic, entremig d'aquestes imatges del món clàssic, amb realment imatges que es repetien pràcticament de manera exacta, des de l'època romana a llavors a l'època renaixentista, entremig d'aquestes imatges circulava tota mena de baixa cultura, com si diguéssim, tota mena de cites astrològiques, rituals primitius, referències a mons pràcticament desconeguts, de tal manera que ell tenia amb aquesta mena d'avidesa per llegir per les imatges i els llibres, que llavors valien una pasta, li va proposar al seu germà segon de canviar-li, va fer una mica el sistema de Jacob, però aquesta vegada en comptes del plat de llenties va cedir la seva primogenitura en el seu germà, a canvi que el seu germà li pagués durant tota la seva vida tots els llibres que ell volgués comprar-se per seguir treballant. El germà va acceptar, el que no sé si se'n devien penedir al cap de 5 minuts, per lo cara que li va sortir la broma. I aleshores el germà li anava fornint tots els volums i tots els llibres que es publicaven a l'època que també li interessaven. Avi Warburg, finalment, al final de la seva vida, va morir l'any 29, els darrers anys de la seva vida, va perdre una mica l'oremus, com si diguéssim, va perdre una mica el cap i va estar internat en una clínica psiquiàtrica, no és ben bé la paraula, no sé quina paraula és, en una clínica per recuperar-se. En una clínica mental, com si diguéssim, del professor, del psicòleg Ludwig Binswanger, que era el psicòleg més important que hi havia a l'època després de Freud. Era un sanatori a Suïssa, al costat pràcticament del sanatori de Davos, allà on Thomas Mann va situar l'acció de la muntanya màgica i on ara hi ha aquestes reunions fantàstiques d'aquesta penya del Fons del Grup Monetari Internacional, no sé com es diu.
que potser aniria més bé que si entressin ells en el sanatori. Va estar 3 o 4 anys a la clínica aquesta i per demostrar que ja estava curat va demanar als seus tutors, als seus metges, que li deixessin fer una conferència en els interns que hi havia en aquella clínica. I l'any 25, em sembla que era, o l'any 23, els metges el posen a prova, veiem si realment està curat, ja ha tornat a recuperar el cap, i ell proposa, per demostrar que sí que estava curat, fer una conferència sobre el que havia estat 25 anys enrere, la seva estada entre els indis Pueblo i els indis Hopi de Nou Mèxic, perquè ell tenia la idea, ell va escriure després un text que es deia Schlagen Ritual, que era el ritual de la serp, que era el ritual que feien aquests indis amb psicotròpics, suposo que peyotes i coses així, en unes situacions realment dantesques explicades per ell mateix. I aquesta va ser la prova que ell va fer per demostrar que ja estava curat. Si heu vist Mujeres al borde d'un ataque de nervios, al final, quan hi ha les corredisses a dalt de la moto fins a l'aeroport, la Julieta Serrano porta una pistola i fa així, però no estoy curada. Ell sí, ella sortint del manifolme, diguéssim. Ell ho estava i va escriure això 25 anys després de memòria. És a dir, demostrant que realment havia arrelat amb ell l'experiència de 6 mesos. Imaginem-nos un senyor tocat i posat a les fotografies, es veu la clàssica imatge d'un milionetis alemany a finals del segle XIX, tocat i posat, amb un bigot, un senyor superpulcre i tal. Imaginem-nos l'experiència d'aquest fulano enmig dels indis Hopi i dels indis Pueblo a Nou Mèxic a finals dels anys 900 del segle XIX. El 1896. Ell sempre es va interessant per les imatges i el que posa en marxa és un mecanisme que ell finalment titula Atlas, Bilder Atlas, és a dir, un atlas d'imatges, Bilder Atlas Mnemosine. Warpos va fer famós, molt famós, abans de l'arribada dels nazis, per construir una biblioteca, tot el que li anava a comprar el seu germà, etc., per construir una biblioteca descomunal a Hamburg, ella et deia la biblioteca Warburg, però a l'entrada de la biblioteca hi havia escrit el nom de la musa de la memòria, Mnemosine. Aleshores, el sistema d'ordenació dels llibres no era ni alfabètic ni temàtic, sinó que era un sistema que posava en evidència les relacions, que de vegades estan ocultes, entre les coses. És a dir, un llibre de pintura d'un palau renaixentista a Florència, però com que en aquells frescos d'aquell palau hi ha